La plaça de Raimundo Clar de Palma ha acollit durant tot el dia d'avui la festa autogestionada de Sant Sebastià, que es va haver de suspendre diumenge passat per mort de la pluja. Un total de 10 associacions i col·lectius han organitzat diverses activitats per alçar la veu davant la situació de crisi social i emergència climàtica. Tallers, màgia, jocs malabars, actuacions musicals, xerrades i menjar i beure no han faltat a una cita que ha divertit tant menuts com a majors i que ha tingut un marcat missatge ecologista. Els governs no estan fent el suficient per evitar un veritable perill existencial per la humanitat. Hem fet una representació de la tragèdia dels incendis que estan ocorrent a Austràlia en solidaritat amb els moviments d'Extinction Rebellion d'allí. Que se tingui una consciència de lo que està passant, no? I que se sàpiga per què és, i que hi ha gent que s'està movent per aquesta causa.